Bé, el projecte del meu nom de Sirenes se'n va un poc de la meva manera de treballar, no era una novel·la que tinguera planificada, sinó que és Andana Editorial qui se posa en contacte amb mi per a plantejar-me el projecte, no el projecte en si de la novel·la, sinó el començar una línia de narrativa juvenil. La primera reacció un poc és de desconcert, perquè no és el meu camp de treball, però després veig la possibilitat de que se poden fer coses interessants i que dins de la temàtica més o menys juvenil jo crec que se pot portar als adolescents a terrenys que ells normalment no trepitgen i que jo crec que són interessants. I un poc amb això, amb una història que tenia pensada sobre un jove que vol escriure i després diversos elements que se van afegint, com la història d'Irina, com la possibilitat d'insertar dintre de la novel·la altre tipus de narracions de gènere, com per exemple la ciència-ficció o la novel·la de cavalleries, un poc sui generis, un poc se va, diguem que se va fent el trencaclosques i apareix el projecte final del qual jo estic satisfet perquè hem treballat en un cert límit de temps. Ha hagut menys procés de reflexió que en les altres novel·les, però jo crec que ha hagut un paper de l'editorial o de l'editor en aquest cas interessant i espero que siga una novel·la que no sols interessa a la gent jove, sinó que també un poc el meu lector habitual se troba reflectit i troba elements que li interessen.